Hola, soc la Bea Cabezas, l'autora del Monestir de les Ombres. Soc periodista, però sempre m'ha tirat molt la ficció i vaig començar fent cursos de dramatúrgia a la Sala Beckett i d'allà vaig passar al diari Avui, fent una columna de ficció, que és el dietari de John Boyce. I a partir d'aquí he anat buscant i per fi em vaig trobar l'oportunitat aquí a Alicis de fer un llibre de ficció. El Monestir de les Ombres és una novel·la ambientada al segle XVII al Monestir de Pedralbes de Barcelona. És una novel·la de misteri, amb molta acció, amb aventures, amb molt d'amor i una història política, perquè està situada just 11 anys després de la revolta dels segadors, el 1645. És una novel·la que hi ha un investigador, es podria dir entre cometes, que és el doctor Boix, que és un metge de l'època, en què es veu immers en una trama d'un assassinat en el Monestir de Pedralbes. Un fet molt insòlit perquè la vida al monestir sempre ha sigut molt plàcida i sense l'ajuda de ningú ha de descobrir què ha passat al monestir en aquell dia plujós del 1645.